la entitat promotora de Muixerangue. Dos barris són els referents inicials. Primer, Benimaclet, 2006-2007, amb la col·laboració de distintes entitats com l'Assemblea de Veïns de Benimaclet, Estrella Roja i la Societat Coral en Micalet. Comencen les tasques de divulgació. El resultat, una primera actuació al Carnestoltes de Benimaclet de 2007, amb l'ajuda de la Muixeranga de Sueca. Després, Sant Marcelí. La participació en el cicle cultural al voltant de la dolçaina fa que la Muixeranga arribi al barri de Sant Marcelí. De la mà de l'Associació de Veïns i Veïnes i de la Unió Musical L'Horta es va fer a les Festes Populars de 2007 una demostració en cercavila amb participants de diversa procedència. Pel maig del 2008 es fa una col·laboració pedagògica a la Setmana Cultural del Sara Fernández. La llavor estava sembrada. En arribar les Festes Populars de 2008, tot partint d'un taller amb la Muixeranga dels Negrers de l'Alcúdia, el 14 de setembre es va produir la primera trobada de Torres i Manés. Un fort aplaudiment a Muixeranga de València. Tots els pisos estan ajupits i quan ja està la figura formada van alçant-se, van desplegant-se.